per l'aniversari de la nostra entitat. Gràcies a tots per venir, espereu també poder participar en totes les altres activitats que estan programades. La Montse i la Paulina us explicaran el per què. Anem a veure. Bona tarda a totes. Avui es plau presentar-vos l'exposició d'aquarel·les de la nostra companya i amiga Paulina Parra. L'exposició, com veureu, es composa de 31 aquarel·les. 3 d'elles ens mostren imatges de l'entorn de Gavà i les altres de paisatges de muntanya, totes elles pintades in situ. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí avui. Estic molt contenta de ser el primer acte de l'aniversari d'enguany. I bueno, pues sí, són 31 aquarel·les, com diu ella, les he fet gairebé totes en el lloc. És un procés una miqueta llarg, vull dir que surto a passejar o a muntanya on sigui i estic com 2 hores i mitja, 3 hores per fer-ho. La nit de Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia, primavera mor, l'hivern es retira, si arribés l'amor mai més moriria. Les flames del foc la nit tornen dia, si arribés l'amor, que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa a la porta de l'any, tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. I pintarem el sol amb grans fogates i el vent nos sol calçant damunt les brases. El cel blanca vermell, els cents i astres, i augmenten les virtuts d'herbes i aigües, com la terra que gira al voltant del sol. Farem lentes rodones encerclant el foc, com la terra que gira al voltant del sol. Farem lentes rodones encerclant el foc. De Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba de mans d'un follet que li fa de guia. Qui és aquest follet? Qui el coneix? Cada any per Sant Joan ens fa una visita. Adorno els infants i faig que somnin, enamoro els grans o faig que somnin. Destapa secrets, escampa misteris, fa anar al revés els somnis eteris. Si ho vol color del temps, records naturals
a les jovenetes els porta perfums dels altres planetes. Si mireu les flames del foc de Sant Joan i veureu les banyes al barret dels guants. Si mireu les flames del foc de Sant Joan i veureu les banyes al barret dels guants. Quan vols tragar com la catedral, quan vols patir com l'ungla d'un ull, Vale, aplaudiu en les dos mans. pots fer un poema. És jove i no ho és, geniu d'immoral, és dur i què més? Si mireu les flames, Disfruteu de les samarretes. Apa, l'última. Tanca el grup. Adéu. mireu les flames del foc. Va començar per reivindicar el carril bici a la platja. En aquells anys ningú anava en bici. La Guàrdia Civil i els que anaven a treballar. I la bici no s'utilitzava per res. Els que eren professionals que feien curses, sí, però la bici de passeig ningú la coneixia. Des d'aquell any vam començar a ficar cada any la marxa de bicis i la primera marxa eren 18 persones.